comprar 5 pomes una altra vegada. Pomes perquè hem de fer 2 pastissos i comprem 5 pomes. 5, molt bé. I jo en tinc 2. Quin té més? I quan fan 5 i 2? Tu ho saps? 5 i 2? 7. 5 i 2 fan 7. 5, 6... 7. Molt bé, Carla, xoca. Ara una altra. Ara farem una mica més difícil, eh? No, encara no ha sonat. Tens 6 entrepanets per una festeta. 6. No tens 6? 6. Molt bé. I jo dic, mira, té Carla, té 3 més. Te'n dono 3 més. Quin té més? Jo. Doncs el 6 al cap. 6. I després del 6 què ve? 7, 8, 9. 6 i 3 fan? 9. 9. Molt bé. I si tens... Ara fem una de resta. Atatxar. Ja és pas. Vale. I si anem a una festa i hi ha 10 entrepanets de fuet. 10. Ja que m'agraden. La llei que Va. no m'ha portat. No tens res, és 10. 10? Vale, això són 10. I tu te'n menges 2. Com ho fem, tatxar 2? 1 i 2. Quants te'n queden? 9, 5 i 3. 8! Mira, 10, 9 i 8. Molt bé, un petat. Vale, no posis la bebè, ja està. Molt bé. Ja està? Sí, això ja...